compreu, que el món s'acaba, o almenys patirà una forta davallada de població si no es prenen les mesures serioses contra aquesta pandèmia que cavalca desbocada per entre la població d'arreu del planeta. Mentre els mitjans de comunicació s'entesten a donar notícies relacionades amb l'economia i el comerç. Què passa amb la gent que no fa cas de la realitat? Ens han inoculat el bacteri de la manca de seny? No ens afecten les xifres ni d'afectats, hospitalitzats, morts que es produeixen a causa d'aquest virus pandèmic? Al remat, tot fa pensar que som una espècie que vivim en societat però que se'ns oblida de les necessitats de l'altre i actua com a tribu depredadora. No anem bé. Ja us ho dic jo.